l'Església ha creat un nou web per ajudar a recuperar el turisme a Barcelona. Juntament amb el Secretariat de Pastoral de Turisme, Peregrinacions i Santuaris, han creat una eina pastoral que posa el seu patrimoni cultural al servei de la recuperació del sector del turisme a la diòcesi. En aquest moment en què des de totes les instàncies s'està preparant aquesta represa del turisme, nosaltres, com a Església de Barcelona, hi volem contribuir amb una aportació ben específica, humil, però interessant i pràctica, que és aquest nou web del Secretariat Diocesà de Turisme, Peregrinacions i Santuaris, que està allotjat en el web de l'Arquebisbat de Barcelona, tot i que té aquest accés directe, turismereligiós.barcelona. El nou portal consta de diferents serveis, com la localització i promoció de visites a temples diocesans o als principals esdeveniments religiosos i les seves tradicions a Barcelona, on una bona part de la seva activitat turística és religiosa. Almenys un de cada tres dels turistes que venen a Barcelona visiten una església, i al mateix temps això suposa que unes visites superiors als 8 milions de persones, amb una aportació estimada al PIB de la ciutat superior al 4%. Per altra banda, també es disposen els horaris de les misses i celebracions en esglésies emblemàtiques, així com aquelles que s'oficien en diferents idiomes i informació sobre els allotjaments religiosos i hostatgeries monàstiques, o també cicles de concert d'orgue, misses polifòniques i un àgil buscador de pelegrinatges. Tot en un sol web que ajudarà a afavorir l'experiència i l'accés a la informació turística religiosa de la diòcesi. Thank you.